veure, nana, Maria Teresa, a veure, no havíem de buscar la Nassarra aquí? A veure, com se fa això? A veure, espera. No me'n recordo com ho va dir en Jacint. Ja està, ja la tinc, va, vinga, va, aixeca't, coi, aixeca't, que ets una... Va, ja te presento jo, mira, va, hola, bon dia. Avui ens posarem en forma amb un programa d'una noia que es diu Eva Nassarra. I farem... Ai, et posaràs en forma. A veure, i ens posarem en forma perquè li presentaré a la meva germana un nòvio, un Ferran, i ens hem de posar en forma... Un home! I dieta, i anirem a l'era, i anirem a veure homes, i hem d'estar guapes i en forma. Espera, que no se'ns veu gaire, vaja... Així, vinga, va, aixeca't, maca, va, poso play, Poso play. Play, venga, Si ustedes se fijan por nuestras calles, hay muchísima gente que hace footing. Si vemos un spot publicitario o una valla, veremos a una és que no m'heu trucat! muy amplia y unos Ja calentadores. ets que ja l'he pensat. Escolta, va, Que esta moda la han implantado ustedes. Y por eso desde aquí les damos nuestra más Calla, va, sincera comencem. enhorabuena. Además, Dos, esta com deu moda nostre senyor aquesta seguro que no abraçada. pasa de moda. Manos a la cintura y 1, 2, 3, 4, 5, 6, Nena, faràs unes vies. 1, 2, 3, 4, 5, Nena, 6, no fas pas bé. 7, 1. Ai, no, que són les cames, nena, uno. Què és les cames, ara, home? 7 carrera. 1. A mi el que em va bé és baixar això d'aquí. Ui, ara, ai, em foto les tetes amb això, tu. 7 patadas arriba. 1, 2, 3. Qui veig com cansa, això. Ui, ara sí. Ui, jo tinc fort. 1, 2, 3. Espera, ara sí. Espera. I ara per abajo, així. Qué carrera más bonita, ¿no? 3 pasos combinados. Què diu ara? Ejercicios para Calla, coi, que no sento què diu ara. con 2 rebotes, derecho, detrás, izquierda. I rebotes. 1, 2, arriba. 3, Que me canso, tu. Ai, no, que no 5, 6, 7, empezar. Y 1 a la izquierda. 4, 5. Com 1, 4? Ha dit 1, 4, 1, 2, 3 i el 4, s'ha deixat el 3. I una 3. Jaume, maco, aquí t'espero. He de donar tot a la volta. Mira, això. 5, 6, 7 y 8. No deia que prenaríem una miqueta i veuríem aquella rectificació. Donar voltes, allò, verge. Vamos a hacer una repetición. Ah, sí? Home, torna, Tafia. Ai, que farem això, perquè això cansa molt. Jo prefereixo anar a jugar a pàdel. Mira tu, Maria Teresa. Demà ens anem a jugar a pàdel. Això que no val res. Cansa molt, venga, tu. Ui, és aquest de la rodona. Alla, coi, pàdel, ja està. Allò que t'agrada, si t'agrada aquests vídeos que fem, apreta la campaneta, aquí. Que no? Ah, no, aquí entera. baix. Aquí, a baix. I has de fer també allò d'aixecar el dit. El like. I demà en fem un altre, Això. I tornem, vaja, i tornem, se'n tornem.